Palau Comtal de Barcelona, any 1247. Bon dia tinguen vostès, cavallers i cavalleres. No saben qui sóc, no? Doncs em presentaré. El meu nom és Violant, però oficialment sóc na Violant d'Hongria, princesa hongaresa, muller de Jaume I, reina d'Aragó, Mallorca i València, comtessa de Barcelona i senyora de Montpellier. Soc la consellera i confident del meu marit Jaume i amb qui he tingut 9 fills. I bé, suposa que tots vostès sabran qui és Jaume I, no? Ahir no calen presentacions, no? En canvi, a mi, molta és la gent que no em coneix, perquè ja se sap. Oficialment és el rei qui signa els pactes i documents, qui apareix en les grans cròniques d'història escrites i tot això i tot allò. Però saben què? Que jo també tinc molt a dir en la conquesta del Regne de València, que el meu marit està fent lluitant contra personatges com Alarraq, un sarraí rebel que s'amaga entre les muntanyes de les valls i que se li està resistint un poc al meu estimat i benvolgut maridet. Els cronistes en descriuen com una dona intel·ligent, gran mediadora i consellera del rei en qüestions diplomàtiques. El rei en té molt en compte en les seues opinions. De fet, la pau signada entre Jaume I i Alfons de Castella el 1244 ha sigut en gran part gràcies a mi. Fins i tot al llibre dels fets de Jaume I parlen de mi i de com sempre aconsella el meu marit en les grans decisions polítiques del Regne de València. Alarraq, que ben coneix i sap de les meues capacitats diplomàtiques, per això m'ha escrit diverses cartes per guanyar el meu favor i la meva estima. Ara mateix li estic escrivint una carta, a veure si així puc posar un poc de pau al conflicte que tenen els dos, perquè no sé si sabeu que Alarraq li ha pres el castell de Serra, Gallinera i Pego al meu marit i aquest està molt enfadat. Doncs bé, ara que ja m'he presentat, anem per feina. Estic ací avui perquè els moros i cristians de Pego m'han demanat que vinga a contar-vos el que vos han preparat. I clar, jo no em podia negar, perquè no tots els dies a una li fan una geganta de la seva persona. Ja l'haureu vist a l'entrada de l'escola, no? Quasi 4 metres de mesura. Que barbaritat i quina preciositat. Que els festers i les festeres vos han preparat moltes activitats i dins del baúl que teniu just a la vora de la meva geganta teniu materials ben bonics per a fer, junt a una petició a finals d'este mes, els moros i cristians vindran a l'escola, faran una festa, vos posaran uns vídeos, desfilareu al pati de l'escola i en acabar haureu de dibuixar el cartell que participarà en el concurs escolar dels moros i cristians de Pego. Mentrestant, aneu pensant com vos agradaria que fora aquest cartell. Aneu practicant i les mestres i els mestres de plàstica vos ajudaran a tindre ben ideat el cartell que eixe dia haureu de fer i entregar. Doncs res, aneu al baúl a recollir els vostres materials i recordeu que a finals de juny són els moros i cristians i si voleu podeu eixir en els tratges especials que teniu just al costat del baúl. Sols haureu d'emplenar la butlleta que els vostres mestres vos donaran. Avui comença el compte enrere, perquè la història de nou prenga vida i la música ompli els carrers del vostre poble. Fins prompte! Rebeu una cordial salutació de la vostra humil reina, que sempre estarà a la vostra disposició per posar pau i concòrdia on de vegades no en tenen molta.